per llegir la jo. Em teniu perdut, avui? A veure, jo cada any cardo aquí un discurs de 3/4 hora i aquest any no el puc fer. No, però és que més es queixen, eh? No, és que per culpa teva anem sempre tard. Mira, la Núria Profitós va estar 10 anys sense parlar-me. Ha vingut o no? No, veus, encara no ve les dones. No passa res. No, ningú, no? Bueno, fantàstic. Per la gent nova us ho tornaré a explicar i per la gent que veniu cada any us ho tornaré a explicar. Aquest any teniu la sort que vaig amb megàfon, així que parlaré més que mai. S'ho faig de cagar. Hora i mitja esperant aquí. S'ho faig de cagar. Marimon, avui tocaràs a les 5 del matí. Primer de tot, agrair a aquestes 12 persones que han vingut expressament a veure les nones, com si no s'hagués inventat el Netflix ja, que aixequin la mà, sisplau. Fantàstic, aquí hi ha més de 12 persones, però no passa res, veig que la droga ha començat a voltar. Després, com recordo que això no és una cerca vila infantil, això ho haig de fer cada any. No és una cerca vila infantil, així que ens permetrem a dir qualsevol bajanada. Recordeu que tenim la gent del Colorí, per quan ens equivoquem a dir les maneres de les coses, que aixecaran la mà i diran, no, no, això no! Perquè jo ho intento, però tant en quant se me'n va. Aquest any el Colorí ha escrit dos nones, no les cantarem, perquè no em van convidar la cervesa el primer dia al seguici. Bueno, s'ha de dir que sí que em van convidar perquè no va plegar ningú. Però la voluntat no hi era. I per aquesta gent nascuda de maig, recordar-vos que us faré un obsequi perquè no torni a passar el mateix, perquè el món s'està anant a la merda i deixeu de reproduir-vos com conills. Adopteu, famílies, adopteu! Ja sé que us agrada follar, però folleu amb condons! Té feu, aguanta'm això! No toqueu encara, és que com és que heu començat així? Acosteu-vos, que m'he fet un checo-checo abans de començar! No tinc que fer mitja hora i mitja ja! Vinga, preneu la veu, que això és el meu cos. Alcalde, acosteu-ho, acosteu-ho. Alcalde de la meva vida. No van treure de l'any passat. A veure, els pobres de la papa... Ah, hòstia! Ja han vingut els de Llinars, també un fort aplaudiment per ells! M'aplaudeixo a mi mateix. Vinga, donem un paper d'aquests que no sé què va. Has dit que s'explicava. Jo canto la primera i vosaltres la repetiu com a segona. Si algú no ho entén, pujarà la Laia a explicar-ho. Us explicarà l'entonació. Que pugi la Laia! Que pugi la Laia! Que pugi la Laia! A veure, a veure, a veure. Hem dit que no es pot apretar, eh? Albert, ves a prendre pel cul! A mi, fins que no surti en Marimon, no callo. Vinga, la primera, perquè se'n va cada any, no la recordo. Anem a la canviant, ja, perquè ara, ara, després de 25 anys, canviar la puta en una primera. Vinga, va. Ja és la una? És que m'han dit que la una plegava, jo. És la una, no? Sí o no, mena? Vinga, la u! Què ho haig de fer sense entonejar, no? No, no, digues, home. No, no, anem al bar. No, va, fes-ho allà, puja allà i així ens ho traiem de sobre. Laia, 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 Laia. Un moment, silenci, silenci, silenci. Es pot obligar la Laia a posar el carro pel Colorí? A mi que sí. Digues que no, gràcies. Per això canto la primera. Sense entonar, no? No, no, sense entonar. Jo ho faig sense entonar perquè ho entengueu. Si ho fes entonant, tampoc ho entonaríeu, perquè jo tampoc és que ho entoni molt bé. Diu, aquí teniu les nones, que el nom ens ha portat. És molt avorrit, així. Vinga, va! I aquí tenim les nones, que el nom ens ha portat, però no és un any normal, reclamem llibertat.
I tenim les dones que el món ens ha portat, però no és un any normal, però no hi ha llibertat. Thank you.
aquí amb la càmera, que no m'hi veig. Sí, no sé si és... Però... No, puja, puja. Marot. Puja, puja. Un fort aplaudiment per Ràdio Televisió Cardedeu i els seus reportatges! Recordeu que estem passant les noves en directe, en vivo y en directo. Hola, buenas noches a la comunidad suramericana desde Cardedeu. Estic cansat, allà. Un fort aplaudiment on es feia abans el Garibert, on va haver-hi un pàrquing i ara hi ha una merda d'inici perquè vosaltres us pugueu reproduir. Això antes no passava. Sí, sí. Sí, sí, que tenim Carallo Blanco. Es va cagar. La dos. A veure si ens escolten. Lloro contra habitatge, aquí no convideu, és per això que l'alcalde no viu en calma. En sèrio? Lloro contra habitatge, aquí no convideu. Ja hem vindre les altres grossos, eh? Thank you.
contemporània com l'espectacle del primer dia. Silenci, sisplau, que estic fent circ contemporani. És contemporani, tu ets tradicional. Ho estàs gravant això, envia'ls-hi, l'últim vals, es deia. La 3! Sí, però no vull que marxi la gent. Tot l'equip de govern s'ha augmentat el seu sou, 4.000 euros a l'any i ningú fot en renou. L'equip de govern s'ha augmentat el sou, 4.000 euros a l'any i ningú fot en renou. Jo puc ser regidor de cultura? Thank you.
ja. Tantem de fer-ho el plàstic de curem, cal que ens posem les pilles que el món ens carreguem. Tantem de ecologistes el plàstic de curem, cal que ens posem les pilles que el món ens carreguem. Que després de fer un rei león, m'he pres la criatura, saps? Oh!
de Valladolid. Com a l'Amèrica anem massa ràpid, aquest any. No us decidiu, eh? M'estic quedant calvo, eh? Us anava el meu gerd de cabell. Els que els anys passats no vau veure, recordeu que aquí no tenia cabell. A ver, el del tema de color carne. Sí, sí, tu, no em miris, sí. Vols que et passi el telèfon? Sí, mira enrere que en tens un altre. Ara se'n posi l'altre, farem un 3 en ratlla. Vinga, a les 6. Barcelona, fot-li. Que em vulgui un cop. Espera, espera, espera. Acabem de dir que anem molt ràpid. A veure, qui està jugant? Qui està jugant? Mira, tu que volies vi, no? Agafa la bota i ja canto jo, maco, perquè és que no acabarem mai aquí. Mentre es veu, jo canto, eh? Per on anem? A 6. No comencem les bicis. Un fort aplaudiment pels castells, sisplau! Ha vingut algú i està a la residència. Ara que hi ha molts nens explotats, podem riure d'ells, no? Els morals dels castells, amb l'any o bon guardat, és un valor fiscal que els ha ben agradat. Els morals dels castells, amb l'any o bon guardat, Thank you.
Pintura Excalibur, a casa o contra el carro? La Pedral no sap què respondre a la pregunta. Puja, puja, aquesta va dir a tu. Vigila, vigila que puja. Voleu que ens fem un petó o no? Està el fill de puta, la penya? Mira, un altre balconet. Hola, estaves dormindo. Estava mirant la riera. Cor de la ciutat, el remix. Remix del cor de... Vinga, a les 7. Ja no et faig petó, és que pillaré alguna cosa. No, és que al final pillaré alguna cosa aquí. Foli, les 7. Això, l'entrada, per bé. Segur que els de ressò, no? Un moment, pots aguantar el megàfon? No, sembla el teu ajudant, saps? Hola, hola, provant, provant. No, no cal, el monòleg ja el faig jo. Li falta volum. Vinga, va! Segur que els d'ara sou marxant de Cardedeu perquè hem guanyat el garito rebenta l'altaveu. Segur que els d'ara sou marxant de Cardedeu perquè hem guanyat el garito rebenta l'altaveu. Com el drac de Vilafranca, hem fet un cercle a la plaça! Un lleu a la foca!
culpa meva. Com anem dins de l'horari que havíem de fer nosaltres? Que avancem més ràpid, no? Carro, avancem més ràpid. Vinga, som-hi. Carro, carro, veniu, feu espai, feu espai. Us ha agradat com hem marxat el carro a terra com si fos Vilafranca del Penedès amb el seu drac que té 300 anys? Dolors Sants, almenys per un dia va ser igual. La 8! Introducció! La 8. I ara veig una nona criticant-nos el polvorí. Però se l'han fet ells. Ah, l'han fet ells, espera. Sí, està bé. Vale, la 10. La 9 ha deixat d'existir. Que sí o no? Vale, vale, d'acord, passem un paper, que cancel·lem la 9. Vinga, el caguaiano. Introducció, sisplau. Sintonia de l'orquestra. Dones, Cardedeu, 2019. Oh, yeah. Aquest apurri, que van de feministes, però se'ls dices d'això, que es punxen cançons. I després em nominava a mi un tifler, eh? Gràcies. Patiamo. Oh, yeah. Thank you.
¿Qué es el Linares? ¡Visca! No, no, no dius visca Linares, estàs explicant una cosa, és que no enteneu ni això. És com els de Ciutadans quan se'n van al País Basc a favor dels barris civils, saps? Com s'ho dit els per allí? Per on anem? A nou! No fan injustícia a la presó tancats, com que se sent la vida que tant és coordinats. No fan injustícia a la presó tancats, els que se sent la vida que tant és coordinats. Thank you.
que sí que porto 20 anys tocant la mateixa cançó. Enric Rulleta, el saps? I mira, i porta 11 anys tocant la mateixa cançó. Jo també. Va, foli, foli, que ja la tinc pillada. Tranqui, tranqui, no passa res, no passa res. Ara! Thank you.
possa anar-hi, eh? Sembla que sí. Un fort aplaudiment, una ovació per a aquests músics que quedant desinteressadament fem el que tocar aquí a les drones. Bravo per ells, bravo, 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 bravo! Oh yeah! La, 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 la. Oh yeah! Cha, cha! Ara te l'has après i ara el vols tocar, no? Després de dues hores. Un flau aplaudiment, si us plau, pels 25 anys del Garito! Això serien les noces de borregos, no? És el que equival, no? 25 anys de casats, 25 anys de noces de borregos. Així que repetirem, quina voleu que toquem ara? A veure, realment, creieu que ho estic preguntant? Era així com una pregunta a l'aire. Per aquest micro, va, té, té, és que se m'ocupa. Sort que tenim l'Arnau Solsona, que també és tècnic d'algú. Sí, som-hi, nois? Esteu preparats? Som-hi? Vinga, la 13, entrada de músics. Ros, ros. Vale, vale, portant que és l'última, farem alguna cosa bé. Toca Mena, tu, toca tu, Mena. Que surti tot el poble, que vingui a cantar, que s'ha acabat la festa i és hora de ballar. Que surti tot el poble, que vingui a cantar, que s'ha acabat la festa i és hora de callar. O tardar, fot-li! Thank you.
Oh no! Por favor.